es mi intención, sabed pues no hay pretensión, pero vive. Te extraño, pero aún vivo. Hola, què tal, amics? Soc el Vicenç Miravet, que soc baixista i era el baixista dels Cap Problema, un grup que, si vam arribar a algun lloc, va ser gràcies al convidat d'avui, que és José Antonio Pérez Laudo. Què tal, José Antonio? El nostre mànager. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per convidar-me. És que jo penso que si vam arribar a algun lloc va ser molt gràcies a tu, a la teva empenta, i com que eres el mànager, sempre estaves amagat, és que no surts ni a les fotos, quasi, i el grup Cap Problema, jo penso que vam arribar a algun lloc gràcies a tu, i faltava aquesta entrevista. Potser en aquella època no hi havia els mitjans, però ara que ja hi són, pues, estic molt orgullós de que acceptis i que coneguem una mica qui va empenyar els Cap Problema on van arribar, que és José Antonio Pérez Laudo. Sí, bueno, els grups arriben allà on arriben per ells. No, els mànagers de vegades els pugen una mica o els enfonsen una mica, però res més. No sé. L'èxit que vam tenir segur que va ser per tu, perquè si no encara estaríem allà badallant i parlant. Que tu ens vas posar l'energia que ens feia falta. I no sé, ara m'agradaria que la gent conegués qui hi havia darrere de Cap Problema, qui ens empenyava i qui ens portava als llocs, José Antonio Pérez. No sé, podríem començar coneixent-te una mica tu. Quina és la música que escoltaves quan eres adolescent? Quins grups t'agradaven? Hombre, jo sóc una persona ja de 66 anys. O sigui que vaig néixer el 1955 i, clar, la música que escoltàvem nosaltres doncs era, diguéssim, la flor i la nata de la música del rock and roll i del pop, no? Jo vaig viure o vaig créixer amb els Beatles, però amb els Beatles traspassats o retocats per un grup espanyol que es deia Los Mustang, perquè costava aquí a Espanya d'escoltar els Beatles o de comprar els discos. Bueno, de fet és que no teníem ni tocadiscos, o sigui, tot era molt precari. Sentíem la ràdio, el que hi havia, i llavors era el que es posava. Jo me'n recordo que era bastant petit quan anàvem a casa d'unes cosines de ma mare, que elles sí que tenien tocadiscos perquè eren modernes, eren unes nanes que ja tenien 17 o 18 anys i tenien un tocadiscos, i llavors allà em dedicava a posar els Mustangs, no? Totes les cançons dels Beatles i algun disc de Tony Ronald o coses així. Clar. I tu recordes quin va ser el primer disc que et vas comprar? El primer disc que em vaig comprar no, però el primer disc que vaig tenir sí, que va ser Cosmos Factory, de Creedence Clearwater Revival. Uau, que guapo, m'agrada molt aquest grup. Sí, però clar, és que jo vaig tenir un tocadiscos molt tard. O sigui, ja tenia poder 15 anys, 14. 14 o 15 anys. I podies comprar-te discos? Tenies accés a comprar-te discos? Bueno, a veure, és que era tot molt complicat. La veritat és que el tocadiscos aquest era un Philips portàtil d'una nana, d'una companya de classe que li va caure i al pensar que estava trencat me'l va donar. I llavors, gràcies a això vaig tenir un tocadiscos i em va donar també aquest, el Cosmos Factory. Clar, quan el vaig portar a casa, això es va provocar que el meu pare comprés un disc de Julio Iglesias que acabava de sortir. O sigui que el Julio Iglesias, vull dir, sí. A través del círculo de lectores. O sigui, les coses es aconseguien molt precàriament. Aquell disc de Julio Iglesias tenia, em sembla que eren, o sigui, no era ni un single ni un LP. Tenia 4 cançons per banda i era raro. Hi ha un cop que vas començar a comprar discs de rock, per lo que veig, encara que tinguessis el Julio Iglesias per part del teu pare. Per cert, des d'aquí saludo el teu pare, gràcies per tot el que vau fer al local d'assaig, que vam estar allà assallant Cap Problema. Moltes gràcies al teu pare. Ara ja, un cop has comprat discos i escoltaves la ràdio, recordes quin va ser el teu primer concert en directe al que vas anar?
Sí, bueno, no recordo exactament quin va ser el primer concert, però mm, a Masnou, a la Festa Major, vam aconseguir veure a l'embalat doncs, els Pop Tops, el Miguel Ríos, a la Trinca, per suposat. Toma, Sí, però no estàvem, nosaltres estàvem per lo que estàvem, per fer el gamberro, o sigui, perquè érem nanos de 12 o 13 anys i no teníem més objectiu, no? Però el primer concert que vaig anar va ser el... a les hores del Canet Rock? Sí, això és. Em vaig juntar amb una gent que hòstia, aquests sí que tocaven música, tocaven discos i tocaven música clàssica i ho feien tot. I llavors, amb aquests, doncs clar, em vaig engrescar i ells es van enterar del Canet Rock, del concert. I vam anar, jo vaig anar concretament al Maletero d'un 1.500, no sé, 1.500, sí. Que Hòstia, fort. va ser fabulós. Tenia jo 19 anys en aquells moments, sí. Sí, I què fantàstic. recordes? Quina sensació et va donar la música forta i els artistes allà que estaves veient? Bueno, és que era un passote tot, saps? Tot era un passote, perquè, clar, nosaltres veníem de dos tipus de música, diguéssim. D'una música tirant més hippie o progre i una música de cantautor, de cançó protesta, no? Llavors combinàvem totes dues, no? Però des de la meva banda, des del meu gust, jo tirava més cap al rock and roll i la música més internacional, no compromesa i que sí, que, hòstia, la vaig disfrutar molt, no? O sigui, jo Vas vaig anar... gaudir la música, aquell volum, els llums, el públic, la sensació del concert, Això, la vas gaudir molt. això era fantàstic, fantàstic. Però tot, o sigui, no solament els grups, bueno, allà hi havia grups, doncs, bueno, el Pau Riba, que per mi Pau Riba va ser pues, un mestre dins de les lletres de les cançons bueno, i com a esperança de que quan tenia 15 anys que va treure el Dioptria, pues, pensessis bueno, que aquí en aquest país es podien fer coses diferents o iguals que a Califòrnia o que a qualsevol altre lloc. Fantàstic. I en cap moment et van donar ganes d'aprendre a tocar la guitarra o cantar? No, sempre he tingut moltes coses a fer. Aquesta no em va tirar. La veritat és que a mi m'agradaven més les motos. Ah, esclar, és veritat. Ets un gran motorista i inclús ara tens una gran moto que vas per tot el món, oi? Continuo anant amb moto. Sí, tinc una moto petita de muntanya i una moto de carretera, però totes són velles ja, perquè com soc gran ja ho he d'anar abandonant. Bueno, però et serveixen, per exemple, per anar a veure un concert. Ara, en l'actualitat, hi ha algun grup que t'agradaria veure que no hagis vist? No sé, no sé, saps? Ara escolto la música d'abans. Ho sento, però és així. Menys la música que m'han anat afegint els fills i tal, no? Però quan vaig amb cotxe, mm, o sigui, arribo, a lo millor descobreixo coses noves de grups d'aquella època. Bé, hem quedat amb en Vicenç que només fem preguntes, així que vaig directament al gra. I tinc 3 preguntes i les faig en ordre cronològic. La primera és com va ser el moment en què ens vam posar d'acord o ens vas proposar de que faries la feina de mànager, perquè estic segur que no vam ser nosaltres qui t'ho vam proposar, que no teníem collons per demanar-te una cosa així. Així que, i la veritat és que no ho recordo, no sé com va anar, si tu fas memòria. Què t'ha semblat això? Sí, Sorpresa? Sorpresa, sí. La mare va morir, o sigui, quan els meus germans eren molt petits. No? Jo sóc el més gran de 4 i el Daniel, quan va morir la mare, poder tenia 10 o 11 anys, no recordo exactament. I clar, a mi em va tocar ajudar el pare i
mica de germà gran i de mànager. O sigui que, com el Daniel té una vida anterior també de la música, va ser un gran atleta de gimnàsia deportiva, en pocs anys va destacar i llavors jo el portava a la Foixarda, allà a Montjuïc, perquè entrenava cada dia. Menys mal que li va sortir una lesió i ho va haver de deixar, la veritat. Però bueno, clar, feia guitarra, el xaval feia guitarra i feia guitarra al Conservatori del Liceu. Llavors el portàvem al Liceu i el anàvem a buscar. Vull dir que això eren els antecedents, no? Però clar, això no ho va acabar d'enllestir, diguéssim, no? I vaig trobar que el meu germà un dia em presenta o em diu, fan una presentació d'un grup de rock en un estadi d'allà d'una urbanització, en un camp de Folbito, i bueno, els vaig anar a veure, perquè jo la veritat el que pensava que el meu germà era un cabronàs que havia deixat d'estudiar guitarra i no feia res. Clar, llavors quan els vaig veure allà en Teixidor, vaig pensar, joder, doncs és molt bé. O sigui, jo que pensava que no feien res, que passaven de tot i que estaven tot el dia por ahí fent el vago. I vaig veure, llavors, clar, em vaig interessar, el vaig felicitar tots, suposo, i li vaig preguntar com havia anat i em va explicar que havíeu llogat l'equip i que havíeu pagat. No? Llavors jo us vaig dir, o per almenys la meva idea era aquesta, de que jo podia aconseguir que per almenys toquéssiu sense pagar. Si més no, sense pagar. I jo crec que la cosa va començar així, no hi ha més misteri. El primer concert et vam agradar tant que volies formar part ja del grup o només volies donar un cop de mà esporàdicament? Exacte, sí, no. Volia donar un cop de mà i d'enllaç intergeneracional entre la indústria discogràfica, perquè clar, jo tinc 13 anys més que vosaltres, no? I vosaltres éreu uns nyajos, no? No teníeu massa... Perdona, ara que dius nyajos, un moment. Som aquí per portar a terme una idea que només se li podria córrer a una persona com en Vicenç Miravet i que jo celebro que sigui així. Abans, però, m'agradaria fer un petit incís per comunicar, per expressar, per explicar el que ha significat i què significa per mi el senyor José Antonio Pérez Daudó, la teva figura, donat que d'entrada, quan ens vam conèixer, jo tenia 15 anys i tu en tenies el doble, doncs, com vaig dir en el vídeo del 2006, homenatge als 20è aniversari de la formació dels Cap Problema, per mi no només ha sigut un mànager musical, sinó que també ho ha sigut un mànager de la vida. I la segona cosa destacable és algo ja molt personal que se m'ha quedat gravat i que sempre portaré dins, i és el record de la teva cara quan jo vaig tenir accident i em vaig despertar a l'UCI, tu et vaig veure allà, i jo en aquell moment no entenia gairebé res, però vaig entendre que alguna cosa important havia passat i que, bé, doncs, que jo era una persona important per tu i vull que sàpigues que ja ho eres, però des d'aquell moment tu ho ets i molt. Val? Per tant, et vull agrair a tu i a la Carmen i a tota la teva família doncs, totes les atencions vàries que heu tingut sempre amb mi a nivell personal i, evidentment, amb cap problema. D'acord? Gràcies. Bueno, molt emocionant. Sí, no? Que és el que dèiem, que el Ramon tenia 15 anys, quan vas conèixer el Ramon tenia 15 anys, amb nosaltres teníem ja uns 18, 17, i clar, la relació que va tenir amb tu... Sí, però això ja va ser de gran.
Ja, això ja va ser de gran. No, però és que jo us aprecio molt a tots. Això ho he fet a modo d'intro, per recordar-ho, però en realitat té una pregunta. M'agradaria saber què vas veure en una colla de joves que creen un grup musical. D'on vas treure aquella fe que vas saber encomanar-nos a tots, perquè així va ser, fins al punt de convertir-te no només en un més de grup, sinó en l'autèntic líder al Benda. Per tant, agraïments. Sí, no sé. La idea era una mica, diguéssim, pues, trobar una oficina de management o un mànager professional que us agafés, ho vam fer, o sigui, vam estar a diverses oficines i penjats amb el repertori, bueno, amb els artistes que tenien, no? I si la cosa hagués anat bé, doncs, no sé, un que triomfa, un mànager professional, i jo com a molt, o deixar-ho o fer de road manager mentre em divertís, però si les coses van anar com van anar, i esclar, s'havia de continuar, no? O sigui que, vull dir, era un moment, tots els grups ho passaven malament, no és fàcil. Veig que tenim una altra pregunta pel mànager José Antonio. Molt bé, la meva segona pregunta és també com l'altra sobre un moment concret, no? I segurament hi ha més coses es pot fer una miqueta més àmplia la resposta, que és com va anar el fitxatge del Sergi? Com vas parlar amb ell? No sé, com va veure ell? Suposo que va escoltar la música i tot això. Com va anar la cosa, no? Perquè la veritat és que no tinc present com va anar. No recordo els primers dies amb el Sergi. Evidentment tinc molts records i va ser una persona que no només a nivell de música o del grup, sinó que va ser una persona molt interessant en el nostre creixement com persones i això, no? Va estar molt xulo compartir aquells anys amb ell. Però això, no? O sigui, com va començar i sobretot com punyetes el vas convèncer? Hombre, me alegro que me haga esta pregunta. No, home, el Sergi... Jo sóc infermer de professió. Soc infermer i treballava a la UCI, del Vall d'Hebron. I el Sergi Victorio, que és el vostre teclista, o va ser el vostre teclista, era metge de cuidadors intensius. Un gran metge, gran persona, i, bueno, ja saps el que passa, no? Com al col·le, com a la presó o com a l'hospital. La gent connecta el que són. I llavors, clar, Sergi, ell era metge, jo infermer, però vam connectar tenint els mateixos gustos i parlant, i resulta que ell era músic i a més havia portat les llums de les orquestes perquè tenia una espècie d'empresa d'il·luminació i bueno, parlant i li vaig dir, hòstia, perquè quan va fallar el Joan Marí, doncs ell no era de teclats, però a casa tenia de tot. Tenia teclats, tenia un sampler que ningú tenia, o sigui que ell anava provant coses, no? I llavors el vaig convidar i a veure què passava. I com va reaccionar? Va comentar alguna cosa que està al principi de tot? Que et va dir... No sé, no ho recordo, això no ho recordo. Home, jo sé que li agradava molt. Ell considerava que vosaltres éreu el millor grup de rock català que havia existit mai. Estava orgullosíssim d'haver tocat amb vosaltres. Bueno, o sigui, anys després, quan ens veiem, hòstia, és que... I a més em feia gràcia perquè, tio, va anar a viure a Andorra, treballava allà de metge, a l'hospital de Meritxell de Nostra Senyora de Meritxell d'allà d'Andorra, i bueno, el l'hospital va formar un grup, tocàvem 2 o 3 grups de jazz d'Andorra i un de la Seu, em sembla. Vull dir, després
va agafar una malaltia i va morir 55 anys i bé. Però sí que és veritat que totes les etapes que vam tenir de grup, perquè el grup va començar al principis dels, no sé, el 86 o així vam començar, que va marxar el Josep Travé, que era el guitarrista, llavors va entrar el Daniel, teníem una noia que cantava, també va marxar, i tots aquests canvis vam anar formant una mica el que era la base, però la part principal de tota aquesta etapa va ser quan estava el Sergi. Amb el Sergi, a part del disc, vam fer uns concerts i... Sí. I molts premis. Jo crec que els cap problema van ser els 4 aquests, no? Amb el Sergi. Sergi tenia una mica més d'anys, però bueno, tampoc anys, o sigui, el que passa és que, clar, també era un home més format i, bueno, no sé. Sí. Jo ja dic que abans de morir, que ja estava molt malalt, el tio deia, hòstia, que ben estic, i deia, és que el Daniel i el Vicenç, hòstia, tenien una gran producció i un gran talent, Bueno, el Daniel i jo vam començar el primer grup. El Daniel tenia 10 anys i jo por ahí també, i estaven tocant amb el Josep Travé a la guitarra clàssica i vaig dir, us falta un bateria aquí, i amb els pots de Dixant i Ariel jo feia la bateria, i ja des de llavors que vam començar ens hem anat trobant en diferents etapes amb el Daniel i la veritat és que com a creativitat ha sigut el grup que més he composat, perquè després ja he estat amb orquestes i coses que interpretaven coses d'altra gent, no? Però com a compositor, la veritat és que des del primer dia que vam formar ja el primer grup vam dir aquí no interpretarem, aquí anem a fabricar nosaltres les cançons i ho tenia molt clar i a aquella edat érem super el Daniel i jo junts o cada un la seva, vam ser molt fructífers en aquella època. Molt. I això, molt. Sí, molt. El concert d'aquest aniversari vam tocar, no sé si 30 i pico cançons i ara em dono compte que ens vam deixar unes quantes de les últimes que no me'n recordava. Uau, va ser una producció per 7 anys que vam estar... I algunes que no es van tocar mai. O sigui que... També, clar. Sí, algunes vam anar descartant, però que va ser una època molt productiva de composició, no? Que ja et dic que ara quan pares a pensar és que són més de 3 hores potser fent... I eren 7 anys, no? El que vam estar una mica... Sí, no? Bueno, a mi del 87 o poder menys, no? Del 87 al 93, 94. El 94. Vale, doncs em sembla que tenim una altra trucada dels espectadors que pregunten alguna cosa. Ramon again. En aquella època tots érem molt joves i per tant realment no érem conscients de la feinada que comportava fer la teva tasca. Per tant, m'agradaria saber com t'ho vas poder combinar, com t'ho vas muntar per la teva feina a l'hospital, la teva feina com a mànager de Cap Problema i la teva feina familiar, la teva vida familiar, amb dona, amb fills, amb una casa que tira endavant, etc. Agraïts i felicitats perquè ho vas fer tot molt bé. Ay, gracias, Ramón. Qué bueno eres. Sí, bueno, jo crec que quan ets jove pots amb tot, no? Jo sempre he tingut una... O sigui, soc bastant vago, no m'agrada treballar, no tinc ganes de fer res, però, mira, si m'hi fico, doncs vaig fent. Sí, això és que ha mencionat el Ramon, és veritat, treballava al Valle a cuidados intensius, però bueno, tenia un horari 12 hores sí, o sigui, 12 dia sí, dia no, saps? 12 hores un dia, 12 hores l'altre, de torn de dilluns. Llavors, tenia temps per fer altres coses els que no anava a treballar. Vaig tenir 2 fills, mentrestant, bueno, 3, i mentre feia de mànager vostre, però hòstia, els meus fills són molt bons i ens van portar molt bé sempre i podíem treballar amb ells. Inclús havíem fet reunions amb vosaltres, amb els xavals, i s'estaven quiets i no em molestaven.
Vamos, em sembla a mi. Home, jo recordo molt que no teníem ni mòbils, ja no podíem gravar res, i que moltes vegades gravaves tu en vídeo o altres vegades el teu germà Joaquín, al qual un altre agraïment, perquè ens va gravar molts concerts i llavors acabava el bolo, portàvem al local, que potser eren les 5 de la matinada, i jo recordo que estàvem tots, el grup allà, les nòvies, veiem el bolo que acabàvem de fer, no? Hi havia un ambient al teu menjador pues, molt xulo. Recordo amb molt de carinyo aquests moments. Tu, a veure si se marxen aquests que vull anar a dormir. Doncs mira, José Antonio, tens un altre missatge. A veure. Ah, és del Daniel. Bé, aquí va la meva tercera i última pregunta. Quan jo parlo amb algú, doncs, li explico que vaig tenir un grup, doncs, hi ha coses que sempre explico, doncs, llocs on hem anat a tocar, no? Grups amb els que hem compartit escenari, aquest tipus de coses que, bueno, que a mi, doncs, en definitiva, que estic orgullós d'haver fet, no? La pregunta és, i tu, de la teva feina, de la part clarament de manejament, de quina cosa, de quines coses estàs més orgullós d'haver aconseguit en aquell temps? No sé, tot, però... Mira, vam fer un disc, això és molt important, Vam gravar... Clar, tenir disc representa tenir una bona relació, poder presentar-ho a la televisió, a les ràdios, doncs sortir a la televisió va ser una gran cosa. Envejables. Com ho vas aconseguir, que sortíssim a la televisió? Bueno, això ja t'ho he explicat. La discogràfica... No, la discogràfica no ho va fer, La discogràfica no ho va fer, no. Nosaltres vam fer un disc, una discogràfica que era Audiovisuals de Sarrià, que compartíem amb... Per exemple, estaven els Brahms, allà, estava... Com es deien aquells? Bueno, ja t'ho diré. No eren els ja t'ho diré. Bueno, però vam pagar nosaltres el disc, no? O sigui, la gravació i l'edició, el compromís de la discogràfica era la promoció i no ho vam fer, no? Llavors, o no ho vam fer o el que feien era mínim. Llavors nosaltres ho vam intentar per la banda i, bueno, vam fer bastantes coses. Però abans de fer-ho amb aquells vam anar per totes les discogràfiques. Recordes alguna anècdota d'això d'anar per les discogràfiques? Per exemple, una que tu havies insistit molt i vas entrar al passadís darrere la secretària, va trucar a la porta i diu, aquí estan els cap problema? Em sona, però no sé ara. Ah, no, hòstia, però si això és de lo millor que ens ha passat, que et va passar a tu com a cosa graciosa. Explica-la. No recordo quina era la discogràfica, però havies insistit, clar, perquè volies... És una discogràfica important, i un dia et vas presentar i la secretària va dir, vaig avisar. I tu vas entendre que l'havies de seguir pel passadís, va trucar a la porta, va obrir una mica i va dir, hola senyor, no sé, estan aquí un altre cop els cap problema. I ell des de dintre, que no et veia, diu, un altre cop els cap problema? Què es pensa, que són els Rolling Stones o què? Sí. I tu vas obrir la porta,
ja ho he sentit tot, no cal que parli més, adéu. Sí. Et sona o no? Sí, Això va ser molt graciós, va ser molt graciós, i s'ho van ara amb el temps et felicito perquè va ser la resposta que havien de rebre. Sí. Molt bé, et felicito, perquè encara que després vam passar el marrón de que van dir no, torneu, ens hem passat molt amb vosaltres, veniu, i vam anar el Ramon i jo, i ens van escoltar el casset amb un radiocasset portàtil, al mig del passadís, que no anava amb l'altaveu. Hòstia, està molt bé aquesta cançó. Aquesta està molt bé, eh? Vale, ja us direm alguna cosa. Els hi vaig arribar a l'ànima, els hi vaig fer mal. Sí, però el bo és això, que vam arribar a aconseguir fer un disc en el moment àlgid del rock català en aquella època, al principi dels 90, i bueno, que vam estar compartint escenari amb tots els punters que havien en aquell moment. Vas aconseguir-nos bolos per tot Catalunya. I, inclús, bueno, abans de gravar el disc vam anar a les Illes Balears, que vam anar a un concurs, que abans l'has anomenat, que jo recordo que bueno, vam actuar i al final de la final tu ens vas dir no ens han dit res, que no ens ha tocat res, no hem guanyat res, com que el Ramon... Això és una altra cosa que volia destacar de tu, que tu no veies problemes. Tu veies sempre solucions, perquè vam anar a classificar-nos, vam actuar i ens vam classificar, però quan havíem de tornar al final, el Ramon s'havia trencat una cama, la cama dreta, i no podia tocar. I tu vas dir, toca amb l'esquerra. I el Ramon, sí, home. I tu, què passa? Aprèn, si tens temps. Escolta, si tu no arribes a fer això, no haguéssim anat. I no vam guanyar 2 premis. Vam guanyar 2 premis. I tu vas dir al Ramon que toqui amb l'esquerra i ell va dir, bueno, però si no ho arribes a dir tu, no haguéssim anat. No, va ser... Per això felicito, perquè... Els premis eren bons i o sigui, van ser la major part del disc. O sigui, els calés... Però és que, a part dels calés, la visió que tenies, toca amb l'esquerra. Home, és que si em dirés que... És que saps què passa? Que quan, hòstia, engrescar tanta gent que et fallin, tu, saps? O sigui, que un grup són 4 i tu, de la paraula teva, 4 que després et diran que sí o no. O sigui que... Jo vaig anar que m'havien acomiadat de la feina i tot. Estàvem una mica així, no? Un salt en els salts, Molta. Jo en nom de tot el grup t'ho agraeixo molt perquè allò va ser un punt que ens va donar molta seguretat de dir, ostres, doncs no ho fem tan malament, no? A part del premi, però l'anècdota també és aquesta, no? Que vam dir, no ens han dit res, no ens ha tocat, el Ramon va coix, anem a seure, i vam seure a dalt de tot d'un estadi, a dalt de tot, l'última. No sé si tocava sopa de cabra. Sí, però abans d'això... Sí. No sé, sí, van tocar molts famosos, però tu ens vas dir que com que no ens han dit res, doncs anem a seure, que el Ramon va coix i tal, no? I vam seure a dalt de tot, a l'última fila d'un estadi olímpic, o sigui, molt lluny. I allà sentats deprimits, de cop i volta diuen el millor guitarrista, tal grup, millor bateria de tal grup, el millor baixista, sin problemes, cony! Això ho sabies? I vas fer la putada perquè hagi de córrer? I hòstia, vaig començar a córrer i el Dani, jo t'acompanyo, corrent tot l'estadi per baix, perquè era... Jo ho sabia o no? Espera, era... No, tu no ho sabies, però dic la broma, dic, igual ho vas fer per fer una mala broma, no ens ha tocat res. Saps? Podia ser que ho sapigués. Podia ser que... I ens haguessis portat allà a dalt de tot. Sí, a dalt de tot. Eren molt lluny de l'escenari. Era una broma teva, eh? No. Pues això, vaig començar a fer l'Spring, corrents cap a l'escenari a recollir el meu premi, i el Dani, jo vinc amb tu, i anàvem els 2 corrents, i quan estàvem per la meitat, va fer un Spring més gran en Sergi Victorio, que en pau descansi, perquè vaya carrera es va fotre, que també hem guanyat la millor lletra, No ho havíem sentit, el Dani i jo, perquè anàvem pel túnel, corrents. I llavors vam anar fins allà i, bueno, vam recollir aquests premis que jo crec que si no haguessis insistit que en Ramon podia tocar el bombo amb l'esquerra, no els haguéssim tingut i jo crec que ens van condicionar bastant al futur, perquè això encara no havíem gravat el disc. I jo per això t'ho agraeixo públicament la teva insistència en que si el Ramon té la bota trencada, que toqui amb l'esquerra. Això va ser genial. I escolta, i personalment, jo, això, el Premi Millor Baixista, ho tinc aquí, no? T'agrada, no? I jo, clar que sí, ja vam guanyar amb la Meuca, que aquesta cançó ens ha donat molts premis, que vam anar a molts concursos, i amb la Meuca vam guanyar molts premis. I tot era perquè tu et vas bellugar i tu tenies
I és fer, la no? cançó... Quan vam anar a Madrid, que tu tenies aquesta empenta de que què passa? Per què no? La teva actitud, no som ningú, i ja ho serem. Home, no fotis, aquí vols anar? Per què no? I tu ens portaves amb el teu cotxe negre, que era una passada, amb aquell cotxe negre, no recordo la marca, però... Ah, era de la carn. Sí, Bueno, escolta, anàvem amb aquell cotxe negre, que anàvem de visites de no, però a músics. Madrid anàvem a l'R5. Ah, no me'n recordava. Però Sí, tenies jo- un negre molt gran, que anàvem a tot Sí, hombre, era un Ford Granada, ja el vam comprar ja sabent per fer de mànager. Però escolta, és que anaves allà i pensaves que eres un Beatle ja, Era una passada. No, Però Sí, sí. el que volia destacar-te de tu com a mànager és que tu no acceptaves un no per resposta i no pensaves que perquè no érem famosos no podíem optar a segons quines coses. I vas dir, anem a Madrid a buscar bolos. Ostres, si no tenim maqueta. I vam, bueno, graveu una maqueta i anem cap allà. I vam gravar la maqueta a casa del Sergi Victorio amb bateria electrònica. Ja no tocava ni res perquè no teníem mitjans. I vam anar allà i vam fer un recorregut de sales per tocar i tu anaves presentant-lo allà com si fóssim uns professionals. Que recordo com a anècdota, no sé quina sala era, molt important, que ens van dir, i veniu de Barcelona, va, preneu-vos alguna gratis, no? I va ser gràcies a la teva empenta, perquè estàvem començant llavors, no havíem ni guanyat el Premi de Mallorca, i gràcies a la teva empenta, i per què no? Que això ens ha servit a tots tota la vida, la teva actitud jo crec que ens ha marcat. hi havia la movida de madrilenya, i clar, Exacte. que estaven totes les sales ja en marxa, no? Estava Malassanya, no? El barri de Malassanya i les sales que hi havia Sí. que les vam visitar totes, vam visitar també oficines de management, no? Vam anar a la... No me'n recordo com es deia, però que portaven los toreros muertos, saps? Sí, que estava allà a la Gran Via, vam visitar, vam deixar coses per tot arreu. I ostres, en un lloc, en un moment donat, ens vam trobar amb dues persones molt importants. Un era un presentador de programes de televisió, que no recordo el nom, del Wampa Bluba Balam Bambú, per exemple, que s'estava prenent alguna cosa amb el... Recordes d'això? Sí. Però no me'n recordo tampoc del presentador. El que sí que me'n recordo és que vam trobar el Javier Crae. Ah, això, amb el Javier Això sí, Crae. el Javier Crae. Una sala important. I vam demanar uns autògrafos. Jo era admirador d'ell, ho he sigut sempre i encara ho soc, encara que estigui molt ja, però... Sí, que vam demanar els autògrafos. Em poso cançons d'ell perquè trobo que fa servir l'idioma de manera molt curiosa. Molt creativa, sí. És divertit. Per això que va ser un viatge que va... Bueno, jo recordo que érem molt joves, nosaltres, el Daniel i jo, i fantàstic, gràcies per la teva empenta. Ja veus. Tots ens vam enriquir, no? Sí, però tu ens vas aportar... Tu ens vas aportar alguna cosa que no teníem. Bueno, érem molt joves, no? Però ens vas ensenyar que el no... Pot ser que sí, per què no? Tira endavant, no? I a més, si tens ganes de fer alguna cosa, doncs, hòstia, fes-ho. No? Per això. També, recorda't que us deia moltes vegades, i sobretot quan vam anar a fer la tele, que vam anar diverses vegades, us deia, disfruteu del moment, que això seran records per tota la vida. Sí, veritat, ho recordo. I no arribem a res, disfruteu d'això, saps? Clar que sí. No, i t'estem molt agraïts i per això t'estem fent aquest homenatge. Sí, el que deies, clar que sí, clar que sí. Sí, soc conscient d'aprofitar el moment i disfrutar-ho, i això és el que ens transmeties. I per això que tu sempre quedaves a darrere de les fotografies i per això volia que la gent conegués qui ens va portar on vam arribar, que ets tu, i estem molt agraïts. I aquest vídeo quedarà per sempre i per això vull que la gent et conegui. No, desde la más absoluta pobreza alcanzamos las más altas cotas de la miseria. I el teu humor, que no et tallaves de res. Si havia de parlar amb no sé qui, que era molt important, tu anaves i ho feies i no et tallaves, no tenies vergonya. Vergonya vull dir, no vergonya de mala persona, sinó que no et feia tall fer les coses i gràcies a tu vam aconseguir... Tots som iguals. Sí, però una altra persona potser diu, ostres, aquest tinc que anar a parlar ara que és tan poderós. Mira, però si tractes amb respecte a tots, no? O igual a tots amb una mica de respecte, jo crec que... Sí, però tu tenies això, i que per això t'estem tan agraïts que vam arribar gràcies a la teva personalitat, que ets així,
Sí, sí, tocar sí. per tot Catalunya, per Balears. Clar que sí, home. I jo crec que et mereixes aquest homenatge que t'estem fent, que ho havíem d'haver fet abans, i bueno, ara fem aquest vídeo i... Agraït, perquè, hombre, va ser un temps molt maco i va ser una època... Vull dir, jo sempre... Ho recordes amb carinyo? Sí, home, i tant, però és una època molt important de la meva vida, hombre, i tant. Clar que sí, clar que vaig sí. passar molt bé. A més va coincidir, doncs, això és amb el que vaig tenir 3 fills, que va ser la millor època laboral, o sigui, que vaig gaudir de la meva professió com mai. No, a veure, ho feia de mànager vostre, però alhora doncs, feia articles per a una revista d'enfermeria. És veritat. Sí. Vam tenir, amb un company, vam tenir una secció a una revista que es diu Rol d'Enfermeria. Vam tenir una secció pròpia que es deia Utillaje. I per tenir-la vam haver de presentar 10 articles de cop perquè tingués una continuïtat. O sigui que, saps? I clar, escriure un article sobre utillatge, doncs has d'investigar una mica, has de saber... Clar, que resulti útil, no? Fèiem de tot. Sí. Més o menys m'has xafat una mica la pregunta que venia ara. Per què? Més o menys la pregunta que tenia apuntada és què representava per tu ser representant? Sí, bueno, ja et dic, és algo... No sé, més que representant m'agrada ajudar si hi ha algú que li agraden les meves idees i jo crec que les tinc bones, doncs, si em vols seguir, de vegades he tingut èxit, no? O sigui, la gent que m'ha fet cas, en alguns casos, li ha anat bé. Clar, però parlant de música, ser representant d'un grup de música i estar en contacte amb discogràfiques, amb televisions, ràdios, que vam fer moltes entrevistes de ràdio que vas aconseguir. Sí. Home, va ser fantàstic perquè t'enteres d'un món que no coneixies de res, el vius davant, diguéssim, quasi a l'escenari, i el vius darrere, i, hòstia, és preciós. I, a més, vaig tenir l'oportunitat d'estar amb artistes que havia tingut molt apreci, o que he apreciat fins a l'últim moment, no? Com és Pau Riba, que per mi és dels grans, no? de la música catalana. Això no vol dir que Serrat és un mestre per mi també. O sigui que, vull dir, a mi m'ha agradat tot i estar al costat de grans músics, estar al costat de vosaltres, veure-us assajar, veure com tocàveu, fantàstic. Però si jo ja em parava a qualsevol banda a veure com sonava el baix, perquè és el que ens agrada. Els que no sabem de música ens agrada el baix i la bateria. Ara una pregunta que és igual el que diguis, no pensis que vols quedar bé amb algú o amb un altre. Digue'm les 3 cançons que més t'agradaven dels Cap Problema. O de Sin Problemes. Bueno, és que no... M'agradaven totes, de debò, totes. Però La vecina del sexto, per exemple, em va fer molta gràcia.
polka, el blues, no? Que és, com es deia? El blues? Sí, Blues. T'han mentit? No. No, qui era al teu costat? Sí. Sí. Bueno, totes en És general, fantàstica. totes. I si les sento, si les escolto, començo a cantar-les i me les sé totes. Les que teniu al disc i les que no, totes. Exacte. Sí. Sí. I de vegades el repertori, vull dir que el millor saps la que començava després. Ja. Doncs m'ha agradat molt aquesta pregunta improvisada, però m'ha sortit molt a cuento amb la pregunta que et faran ara. No sé. La Carmen. Os conocí como grupo una noche de 1987 en Cantesido. A partir de ese día, José Antonio se convirtió en un excelente manager y yo en una entregada seguidora. Recuerdo bastantes de vuestros conciertos, recuerdo el Ceferino, recuerdo la Pell del Demonio en San Celoni, recuerdo el Masnou, el viaje a Mallorca para conseguir el premio. Recuerdo también las reuniones en el despacho, la vuelta de los conciertos, el teléfono sonando, en fin, una época muy interesante que he de decir que añoré bastante cuando se acabó. José Antonio, te dedicaste tanto en el mundo de la música que acabaste componiendo una canción. ¿Querrías, por favor, decirnos de qué fue la canción, si te costó componerla y si realmente te consideraste en ese momento que podías hacer muchas más? És que, saps què passa? Em sembla que es confon perquè la cançó aquesta és del Dani i del Ramon. Però tu vas fer la lletra. No. Tu vas fer la lletra. Però ja no estàvem a cap problema. Bueno, però ara és una pregunta personal. Estem entrevistant el José Antonio Pérez, no cap problema. No, Ara hem parlat de l'inici, del mig... La Carmen ho engloba tot. Saps? No, t'ha especificat cap problema per un cantó i ara al final, l'última part de la pregunta, t'ha preguntat per això, perquè has fet una lletra... Però deixa'm-ho escoltar un altre cop. Sí, escolta. Perquè no... És que hi havia molt de vent. No sé què dir. El que sentis, José, digues el que sents. No, a veure, la Carmen és que va aguantar molt, pobra. Gràcies a ella. L'únic és que això és la cançó aquesta que te pregunta, la vaig fer, però ja amb el Daniel, o sigui, un cop que us havíeu separat. Bueno, la vaig fer perquè, no sé, hi ha coses, o sigui, que volia fer, no? Una cançó, també volia cantar amb vosaltres. O sigui que, sí, clar, un dia, o sigui, haver assajat alguna cançó i haver-la cantat. Sí. O sigui, són de les coses que dius, més d'una vegada poder no? Però... Sí, no recordo això. No, perquè potser no ho vaig dir, saps? O perquè es va acabar el grup abans, o el que fos, no? Però sí, assajar una cançó i cantar amb vosaltres, inclús si hagués pogut de solista. Sí, però amb paciència vostra, no? De que... No. Però què opina? Vale. Què? Què sents quan has escrit una lletra i s'ha musicalitzat i ha sortit en un CD? Bueno, vaig escriure una cançó que, pobre, el Daniel i el Ramon, m'imagino que van fer el que van poder per fer-la quadrar. No veus que jo no en sé. Vaig escriure una lletra. La lletra és interessant perquè és la lletra de... O sigui, vaig intentar fer una cançó de com se sentiria una persona, clar, com soc infermer, una persona que estigués esperant un trasplantament i que acabés desitjant de tant en tant que algú es morís perquè li pogués arribar un òrgan d'ell. I aquesta, o sigui, va ser la idea. Bueno, però estàs orgullós que s'hagi gravat i tenir-la... Estàs content, no? Clar que sí.
Però, vamos, orgullós, vull dir. Bueno, content, diguem content. El mèrit és del Daniel, segurament. Clar que sí, home, aquí va fer una composició super elaborada, orquestal i hi ha moltes parts que està molt lograda. Jo t'he posat aquí un trosset que és quan cantaves tu. No sé si t'has fixat. Ah, no, però jo sento una veu que semblava que eres tu. Anda, tota la vida pensant que eres tu. No. És el Dani que fa una veu greu. El Dani fa una veu greu. No vaig ser jo. Ostres, mira, ara m'acabes de dir una cosa que no sabia. Jo pensava que eres tu cantant. Que fort. Anda. Bé, ja l'escoltaré d'una altra manera. Escolta, José Antonio, estem arribant al final del programa i jo vull preguntar-te, la pregunta que tinc ara és què vas sentir amb la dissolució del grup? Bueno, la dissolució la vaig trobar normal, no? O sigui, normal em refereixo que un grup de rock and roll costa molt de mantenir lliure, o sigui, unit. De fet, vau començar, o sigui, que jo vaig conèixer, vau començar amb el teclat amb el Joan Marí, després va venir el Sergi va marxar, va venir en Joan Puig, però tu vas marxar a l'Emili i vam tenir un altre, el Ficus, un altre baixista, vull dir, ho vam intentar tot, no? I, bueno, un cop acabada, o sigui, fet el disc i haver-lo explotat, doncs el següent el camí era fer un altre o desfer el grup, crec jo, I si haguéssim trobat la manera de mantenir-lo unit, jo de fet també em vaig trobar alliberat, vull dir, també és una etapa que s'acaba i comences una altra. Sí, però mira, això lliga amb la pregunta que ve ara, que és, ara hi tornaries? Sí. No, o sigui, no sé si amb música tornaria. Des de luego, si m'afecta algú que jo estimo i el puc ajudar, des de luego que ho faria. Ara mateix, ara mateix, però estem parlant? Sigui un fill o sigui un net, o m'hi ficaria, sí. Que guapo. No, és que... I a més, potser es podia explotar lo de Seattle. O sigui jo penso que amb la tecnologia actual potser la història de Cap Problema hagués estat diferent, YouTube, tot el que hi ha ara. Nosaltres estàvem, al final, de fet, vam treure un LP, ja ni siquiera ni tan sols un CD. Sí. O sigui que estàvem just a la frontera de la tecnologia. Estàvem a la frontera perquè el Foteu-li Canya era en CD. Exacte. Hi havia disc, en LP també, en vinil, però... I nosaltres vam fer vinil i casset. Sí. Encara queda alguna casset. La sort que estem tenint és que està tornant el vinil, O sigui, que ara podem tornar a vendre. Molt bé. I de cintes tenia poder 4 o 5 i el Lucas ja es va endur per ell. Tenia un cotxe que portava radiocasset i se'n va endur les cintes. Sí. Bueno, ara m'ha vingut al cap que no m'ha acabat de comentar tot la Carmen, la teva dona, que li agraïm molt tota la paciència que va tenir perquè els teus 2 dies lliures que tenies a la setmana pràcticament eren pels Cap Problema i li agraïm des d'aquí tots els Cap Problema que et deixés treballar perquè això ens va afavorir a nosaltres perdó, i li agraïm a la Carmen la seva paciència i és la fan número 1 dels Cap Problema. Bona tia. Sí. No, i que animava. Escolta, acaba d'arribar un altre missatge. Ostres, tu, estàs sol·licitat, Aviam. Ara sí que... Aviam... Possiblement la pregunta més difícil de tota la jornada és aquesta que ve a continuació. M'agradaria, a més, que fessis una resposta molt ràpida i que no et pensis la resposta, que diguis el primer que et vingui al cap. Si només tinguessis 2 opcions, només 2, i sé que amb 2 són realment llamideres, però si només et poguessis quedar amb una, amb què seria? Farola o lechuga? Què ha dit? Era una broma que ell sempre feia. Farola o lechuga? Què he de dir? Farola. Sí, clar. Tu eres la nostra farola, tio, és el que ens il·luminaves. Farola. Pues, José, ara hem arribat al final i ja et dic que en nom de
dels punts suspensius, dels 5 problemes i dels cap problema, et volem agrair tot el que vas fer per nosaltres i estem molt orgullosos de la teva feina i gràcies a tu vam arribar on vam arribar i res, una abraçada i t'ho agraeixo molt. Jo també m'he preparat una cosa, però no l'he pogut refer bé i te la diré com pugui perquè això no rima ni com cola. Però això és el que he improvisat superràpidament. Espero que t'agradi. Començo. A veure. Perquè tu ets totes les coses, José, jo sóc una mica tu. I encara que no sé fer-te una abraçada, quan les portes eren tancades, tots eren part de tu. El temps és car, però hi ha poc temps. Qui merda dic que tots serem eterns? Quan compleixis els 70, tindràs la sensació que t'ho han pres tota la nit, a traïció. Encara que sempre plou en divendres, tots sabem qui era al meu costat. Ja molt fart de paraules tendres i adorant el meu rei gat. Vam estar molts anys compartint-ho tot. I fixa-t'hi bé, no et puc oblidar. Moltes gràcies, sí. Molt maco. I a més m'has fet recordar una sèrie de cançons. Hòstia, el Rei Gat, també. Hòstia, el Rei Gat. El Rei Gat és punts suspensius. Sí, Joan Marí. Sí. No, però que dic que és punts suspensius. Que representa el grup en aquell moment. Sí. Hem fet una mica un repasset. Ja vam fer, com punts suspensius van fer una actuació o dues a la KGB, te'n recordes? Allà jo estava a la mili, no vaig anar. Hòstia! Sí. Pues mira, ho sento per tu, perquè va ser una actuació molt maca, perquè la sala era maca. Sí, però bueno, jo recordo amb molt orgull el Celeste, que estava a tope i tocar un escenari que ha passat tanta gent important, pues, a mi aquesta pues, molt bé. Aquesta que has dit de Ripoll, que estaven 2.000 persones, una passada, estava ple. Mallorca, que ens vas portar a Mallorca, pues, també molt ple l'estadi. No sé, recordo l'energia, que això ho destacaven en molts diaris, l'energia que transmitíem els Cap Problema dalt de l'escenari. Jo també estic dotat per escollir el meu camí. Vau ser molt professionals, us vau professionalitzar molt, perquè tu has mencionat actuacions bones, però van haver actuacions amb un escenari mitjà, gran, i poca gent a baix de l'escenari. I vosaltres tocàveu igual. I tant. I tocàveu igual i procuràveu fer-ho igual de bé. Sí, jo recordo... Que tocar per 4 que tocar per 1.000. O sigui que això es val la pena. I tant. Te'n recordes quan anàvem amb una associació que es deia La Roda? Sí, que anàvem a barris de Tarragona, sobretot, no? Sí. Aquesta abans de nosaltres ho feia l'Accent Busto. Exacte, sí. Es vam substituir. Vam agafar el relleu de l'Accent Busto. Sí, és veritat. No, saps què passa? Que hi ha una anècdota que m'hem recordat amb l'Accent Busto, amb la mànager de l'Accent Busto. I vam coincidir, o sigui, nosaltres actuàvem amb els l'Accent Busto. I resulta que la mànager aquesta dels l'Accent Busto, jo la coneixia, jo no sóc una persona de donar petons i totes aquestes coses, però, hòstia, quan vam anar allà a Ripoll, vaig a donar-li, en vez de donar-li la mà, m'apropo a donar-li un petó i la tia em fa la cobra, es retira, i, hòstia, em va deixar, però planxat. I resulta que era perquè el que havíeu agafat vosaltres de la roda, que ho havien deixat ells, se suposava que jo havia d'haver-li donat un pessic a la mànager d'ells. I com no ho sabia, doncs la tia em va... Sí. I això em va tocar... Clar, home, i tant. I a més que aquell concert que vam fer nosaltres allà va ser un dels millors, que vam estrenar cançons després del disc molt bones, que fa poc me les ha passat el Dani, que jo no les recordava, unes cançons de final, que eren boníssimes. Jo crec que aquell concert, modèstia a part, vam enganxar el públic molt bé i va respondre molt bé. Sí, però jo me'l vaig perdre, hòstia. Perquè era quan tenien doblet, que això ens va passar moltes vegades.
És que vosaltres, o sigui, competíeu a un concurs a Manlleu Sí, i el guanyàveu. sí. I és que el guanyàveu. El que passa és que no arribàveu per tocar i No. rebre no sé, aquesta vegada, Sí, des de sí. luego, a mi em va costar anar de Manlleu a Ripoll Sí, i 4 tant, vegades tant, a veure si tant. pagava el concurs. Sí, sí, però a mi em sona de molts concursos que ha passat això, no? Que teníem doble, un bolo normal i un concurs, i més d'una vegada s'ha Que coincidit. després vau arribar, no? Encara vam anar a Manlleu, em sembla, al teatre, no? Tu no te'n recordes? No me'n recordo, no. Ho sento, No? sí, hem fet tantes Que coses que... estava l'Albert Pla? Estava Sí. l'Albert Pla... Ah, sí, és veritat. I l'altre... Bueno, no me'n recordo del nom, però sí que hi havia gent coneguda per allà, sí. Bueno, vam compartir taula quasi amb Sí. amb l'Albert Pla Sí, i sí, després... I després, quan baixàvem a Barcelona, el vam veure, també. Estava una mica perjudicat. Pues, José, de veritat que jo penso que tot el que va arribar a cap problema, sin problemes i punt suspensió, va ser gràcies a tu, i per això jo et dic moltes gràcies, José, i fem aquest petit homenatge. Gràcies. Mira, vaig fer el que vaig poder i I nosaltres també. Nosaltres també. És una per etapa, vosaltres sempre. una etapa molt bonica que recordarem sempre. I repeteixo que tu ets un dels màxims responsables, potser, de tota aquesta història. Molt agraïts de part de tots els que hem estat a cap problema, sin problemes i punt suspensió. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres, perquè jo vaig viure la música en directe gràcies a vosaltres. Clar que sí. José, una abraçada i fins una Igualment. altra. Fins una altra. Adéu. Adéu, adéu. Jo pensava Aquí que va. la sorpresa era de mi per ells. Ah, va, aquí et vaig enredar, clar.